Allunya't del meu nen! Però, mare, jo l'estimo. Doctor, tinc por dels records. Quan va començar, això? Doncs... Ei, quina hora és? És l'hora del muffin! Realment són 2:15. Que algú em mati! Senyora, ha de pagar pel seu menjar. No! Oh, Toni, no ploris. De debò, Toni, para allà. Toni, aquesta és la pitjor cita de la història. I ara, una vaca fent veure que és un home. Alan, ets una vaca? Què? No. Ja, jo tampoc. Anem amb monopatí? El meu nòvio diu que sóc la noia més maca del món. El meu nòvio diu el mateix. Només n'hi pot haver una. Oh, no! Ovelles voladores gegants! Són núvols. Oh! M'estàs deixant? Ho sento, Eric, he conegut un home de veritat. Sí, sóc un home de veritat. Anem amb monopatí? Ets adoptat. Maleïts nens, fugiu de casa meva! Toc, toc, qui hi ha? El mirall. Estic tan sol. Vols veure un truc de màgia? No! Oh, mira el petitó. I ara mira el gegantó. Uau. Els orfes són tots morts. Qui hagi fet això no pot ser humà. Monopatí. If you love this video, then check out the other Rasted movies and subscribe to Tomska for more. I am a baby.